Soc Albert Pallarès i avui elaborarem una mona de Pasqua. Per elaborar una mona de Pasqua començarem fent el pa de pessic. Per elaborar un pa de pessic, com a ingredients necessitem 4 ous, 130 grams de sucre, 135 grams de farina i 10 grams de llevat químic. Per cobrir el pastís necessitarem 500 grams de mantega, 3 rovells, 350 grams de sucre i 100 grams d'aigua. Per farcir-lo, la marmelada d'albercoc. I per decorar, crocant. Per començar a elaborar el pa de pessic posarem els ous i el sucre. I ho posarem a la màquina a muntar. Quan estigui ben muntat, retirarem el batidor i afegirem la farina i el llevat. I remenarem suaument de forma envolvent. Un cop tenim la mescla feta, posarem a dins del motllo i enfornarem. Per fer la mantega confitada, agafarem els rovells d'ou i el sucre el tirarem mica en mica. Seguidament, tirarem els daus de mantega. Aquesta textura és la que tindríem que aconseguir. Un cop refredat el pa de pessic, el desmotllarem. Seguirem tallant el pastís, farcint-lo i recobrint-lo. Seguidament agafarem la mantega confitada i recobrirem tot el pa de pessic. Farem primer els laterals. Un cop recobert, continuarem acabant-lo de decorar. Per continuar decorant, el que hem fet és colorejar mantega confitada. Seguim decorant amb diferents colors. I per finalitzar, acabarem ficant les plomes i els ous de xocolata. I aquí tenim la mona de Pasqua.